Aquest problema ens diu que el preu de cost d'una unitat d'un cert producte és de 120 euros. Diu, si es ven a 150 euros la unitat, el compren 500 clients. Voldria dir que en guanyaríem 30 euros per cada un. Diu, per cada 10 euros d'augment, en el preu les vendes disminueixen en 20 clients. I ens demanen que trobem la fórmula mitjançant la qual obtenem els beneficis. N'hi direm X a cada vegada que augmentem 10 euros. Per la qual cosa, per contestar la pregunta A, el que farem és trobar el benefici per unitat, que són 30 euros més 10 euros per cada vegada que pugem aquests 10 euros. Les unitats venudes, seran 500 menys 20 euros per al nombre de vegades que pugem el preu 10 euros. Per la qual cosa, el benefici total, en funció del nombre de vegades que pugem 10 euros, serà la multiplicació d'aquestes dues magnituds. Si ho calculem, veurem que aquest benefici és, un cop arreglada l'equació, menys 200x al quadrat més 4.400x més 15.000. I aquesta és la pregunta que ens demanen contestar, o sigui, la fórmula mitjançant el qual obtenim els beneficis. La pregunta B ens diuen que calculem a quin preu P per unitat hem de vendre el producte per obtenir un benefici màxim. Per la qual cosa hem de trobar quan aquesta funció té un màxim. Per fer-ho, calculem la seva derivada, que ens dona menys 400x més 4.400. Ho igualem a 0 i així sabrem quan serà que obtenim el benefici màxim. Passant això a l'altre costat i dividint, aquí ens hem equivocat, és igual a menys 4.400, i tenim que la x és la divisió d'aquests dos números, menys 4.400, dividit per menys 400, que dona 11. Voldrà dir que el benefici màxim el tindrem quan augmentem 11 vegades el preu amb 10 euros. El preu per unitat serà 150 més els 10 euros per les 11 vegades que hem apujat el preu, que això ens dona 260 euros. L'última pregunta diu, en el cas anterior, diu, trobeu el nombre d'unitats que es venen i calculeu el benefici màxim. El nombre d'unitats que es venen, la fórmula és 500 menys 20 per 11, que això dona 280. Per obtenir el benefici màxim, el que hem de fer és el nombre d'unitats que hem venut, aquestes 280, per el que guanyem per cada unitat, que eren 30 euros, més els 10 euros per cada un per les 11 vegades que pugem el preu. I això, si ho fem, ens queda 280 per 140, que dona 39.200.